Bé, bon dia. Estem molt contents i contentes de veure que hi ha tanta gent cridada per la gramàtica, la gramàtica en abstracte, la gramàtica en general. I començarem, doncs, aquesta jornada que en el fons ha estat només el coixí per presentar el monogràfic de la revista Caplletra. Havia de ser una presentació simple i se'ns va acudir la idea de donar-li una mica més de gruix perquè aleshores ens permet sortir tots d'aquí sabent més coses de les que sabem i veiem que la idea ha tingut una bona recepció. Ja diré alguna cosa més al final, però ara passo immediatament la paraula a les persones de la mesa perquè ens hauríem d'ajustar el temps perquè hi ha molta cosa a fer. Benvinguts, doncs, a l'Institut d'Estudis Catalans i en nom de la secció filològica us agraeixo que hàgiu prestat atenció i hàgiu acudit en aquesta cita. I ara passaré la paraula a la senyora Anna Camps, que farà una intervenció en homenatge de la mort d'un dels vostres companys, el professor Zayas. Anna. Hola, bon dia. En primer lloc, vull agrair als organitzadors de l'acte que m'hagin donat el privilegi de recordar un amic i company de tots nosaltres, Felipe Zayas. El passat 15 d'abril va morir Felipe Zayas i avui el volem recordar no només perquè va ser un dels col·laboradors en aquest número de Caplletra que es presenta, sinó per tot el que ha representat per la didàctica de la llengua i pel que ens ha ensenyat els que ens hi dediquem. Podríem dir moltes coses de la tasca de Felipe Zayas i desgranar el seu llarg currículum. Ha estat un professor catedràtic de secundària, inquiet, apassionat, comunicatiu. Aviat les seves inquietuds docents van saltar les parets de l'institut i el seu mestratge ens va arribar a través dels llibres publicats, de nombrosíssims articles, de participació en jornades, congressos, seminaris, de les seves classes al màster de professorat de secundària de la Universitat de València. El currículum de llengua i literatura de la LOGSE i els materials que se'n van derivar, redactats per un equip del qual va formar part, van ser referent de la renovació de l'ensenyament de la llengua a partir d'aquells anys. I va participar també, posteriorment, en els currículums de llengua de la LOE del Ministeri d'Educació. Esmentaré només alguns dels llibres publicats individualment, com ara l'Educació Literària, la Competència Lectora segons PISA, o en col·laboració, com per exemple, Leer en el centre escolar. La participació en llibres col·lectius també, l'últim dels quals, El verbo i su ensenyanza, hi té un capítol que cap ensenyant de llengua es pot perdre per la capacitat que manifesta de proposar objectes d'ensenyament complexos i alhora ben delimitats i clars, en aquest cas sobre el verb. Per descomptat cal recordar també els nombrosíssims articles a revistes, la Revista Articles, Textos, Aula d'Innovació Educativa, Revista Iberoamericana d'Educació, Quadernos de Pedagogia, d'algunes de les quals ha estat membre del Consell de Redacció. I no podem oblidar el seu blog, Dar-li a la Lengua. La vivesa de les seves paraules, sempre actuals i ben informades, només és possible en una persona sàvia en el millor sentit de la paraula, que defuig l'erudició perquè són fruit de la reflexió en què les lectures i la pràctica docent s'il·luminen unes a altres en un pensament que ell fa propi i que sap comunicar. Aquesta relació entre teoria i pràctica, que constitueix el nucli central de la didàctica, han tingut i tenen en Felipe Zayas el seu millor exponent. En vull posar un exemple. En els nombrosos articles que va publicar sol o en col·laboració amb altres membres de l'equip, per exemple, aquí tenim a Carmen Rodríguez, que va col·laborar amb ell, en què desenvolupa les idees que s'havien plasmat en el currículum valencià de la LOGSE, ens mostra de quina manera el coneixement gramatical es relaciona amb el domini conscient dels diversos gèneres discursius. Per exemple, la passiva en les notícies periodístiques, el gerundi en les acotacions verbals, etc. Però el pensament didàctic de Felipe Zayas era dinàmic. A través de la seva docència, amb diàleg amb el que llegia i discutint els plantejaments del que s'ha denominat ensenyament comunicatiu de les llengües, va constatar que calia ensenyar gramàtica com a objecte en ell mateix i no només ocasionalment en relació amb els gèneres discursius. Darrerament s'havia interessat per la gramàtica cognitiva i valorava què podia aportar a l'ensenyament de la llengua. No vull continuar amb el seu currículum. Voldria destacar ara alguns trets d'ell com a company i amic. En primer lloc, la passió amb què abordava les fites que es proposava o les tasques que emprenia. Recordo encara, quan no dominava les TIC, un curs al Palacio de la Magdalena, en què va utilitzar ell per primera vegada un PowerPoint. Aquest PowerPoint era ja molt elaborat. A partir d'aleshores, i en poc temps, va arribar a dominar i a ensenyar a utilitzar aquests instruments en el camp de l'ensenyament de la llengua. Això em porta a la segona característica. La passió no li feia perdre la mesura, perquè la passió el movia i la reflexió guiava el seu moviment i la seva creativitat. Era un lector voraç, per descomptat de tot el que es publicava sobre ensenyament de la llengua, però també i per damunt de tot de literatura, especialment de poesia. A part de les converses sobre la nostra feina, recordo una llarga conversa en grup en unes jornades a Granada sobre novel·la policíaca. Tots els participants en aquella conversa érem lectors, però ell en sabia més que cap dels altres. Com podia llegir tant? Conversador i discutidor incansable, establia un constant diàleg amb el que llegia i sentia. Debatre amb ell era un estímul intel·lectual. Defensava les seves idees amb la passió que el caracteritzava i alhora escoltava activament l'opinió de l'altre per discutir-la o acceptar-la. La impressió d'un autèntic diàleg en el món professional es té poques vegades. Sovint sembla que hi hagi monòlegs paral·lels. No era el cas de Felipe Zayas, sabia escoltar. Recordo la darrera discussió amb motiu d'una afirmació que Marta Milian i jo fem a l'article del número de Caplletra que presentem, sobre què és primer en l'aprenentatge de la gramàtica, el significat o la forma. Al final ens vam posar d'acord en què fèiem una interpretació diferent del que significa aquesta relació. Finalment, vull destacar la seva amistat fidel i cordial. Molts de nosaltres n'hem pogut gaudir. La trobarem a faltar. El trobarem a faltar ara, aquí, i no el podem oblidar. Gràcies, Felipe. Moltes gràcies, Anna, per aquest record. La figura de Felipe Zayas planarà per tot al llarg de tot aquest col·loqui. És com una dedicatòria d'entrada ja. I passarem ara la paraula a Eulàlia Miralles, que és la directora, professora de la Universitat de València i directora de la revista Caplletra. Laia, gràcies. Molt bon dia a tothom. Bé, miraré de ser breu perquè segurament tots vostès són aquí no per sentir-me a mi, sinó per anar seguint les dues taules que tindrem després. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i a la doctora Cabré, presidenta de la Secció Filològica, que han volgut acollir aquí, en aquesta casa, com fan sempre, la jornada d'avui. També als coordinadors i als col·laboradors d'aquest monogràfic, Noves perspectives per a l'ensenyament i aprenentatge de la gramàtica cap a una gramàtica pedagògica, i en especial, sobretot, els dos coordinadors, Llorenç Comajoan i Mariona Casas, que hagin tingut la iniciativa d'organitzar un acte d'aquestes característiques, i també a Anna Camps aquest record tan sentit sobre Felipe Zayas, que, com deia la doctora Cabré, avui ens acompanyarà tot al llarg de la jornada. Bé, no sé si saben que Caplletra és una revista que funciona, que es va posar en marxa l'any 1986, és a dir, fa 32 anys que Caplletra, que porta com a subtítol Revista Internacional de Filologia, es dedica a publicar treballs d'investigació sobre la llengua i la literatura amb una atenció especial per a la filologia catalana. Actualment estem al número 64, acaba de sortir el número 64, el monogràfic que avui presentem va aparèixer el número 63, el poden consultar si no ho han fet ja a la pàgina web de la nostra revista, i sortim amb una periodicitat bianual i gràcies al suport de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. La revista té dues seccions, per entendre'ns, una part d'articles miscel·lanis i una secció que en diem el monogràfic, que és on s'ha encabit, que és on s'ha publicat aquest dossier que avui presentem. De fet, quan es va publicar el dossier, el director de la revista era el professor Vicent Josep Escartí, que s'ha disculpat per no poder ser avui aquí, i vinc jo en representació del director d'abans i de la revista. Publiquem periòdicament i seqüencialment diversos monogràfics de literatura catalana medieval i moderna, de literatura contemporània, de lingüística diacrònica i dialectologia, de lingüística sincrònica i de lingüística aplicada. Aquest, evidentment, s'inscriu en el marc de la lingüística aplicada. I deu anar bé, ara que estan tant de moda les indexacions i totes aquestes coses, Caplletra és una de les revistes de l'àmbit de la filologia catalana, que compta amb més etiquetes valoratives positives quant a la indexació. Ara fa dues setmanes ens van comunicar, i això és una bona notícia, que havíem estat acceptats a la base de dades d'Escopus. Aquest monogràfic, ja en parlaran els meus companys amb més detall, és una mica particular per diverses raons. La majoria de monogràfics tenen 6 articles, però en aquest cas no tenim 6 autors, sinó que en tenim 13, que no sé si és un mal número, però vaja, és un nombre important de col·laboradors els que han volgut participar en aquesta iniciativa. S'hi parla, ja ens ho explicaran, de didàctica de la llengua, sobretot del debat de l'ensenyament, aprenentatge des d'una perspectiva internacional per tal de sentar les bases d'una gramàtica pedagògica en llengua catalana. Bé, Caplletra està particularment feliç d'un esdeveniment d'aquestes característiques i acabaré la meva intervenció donant un cop més les gràcies a l'Institut, als coordinadors i a tots aquells que hi han participat. Moltes gràcies. Passem ara la paraula a Llorenç Comajoan, professor de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya i cocoordinador del monogràfic sobre ensenyament i aprenentatge de la gramàtica publicat en el volum de Caplletra. Molt bé, moltes gràcies. Jo també volia donar-vos les gràcies, sobretot a tots vosaltres per ser aquí. I em repetiré una mica amb el que ha dit l'Eulàlia, però en primer lloc volia també agrair a l'Institut d'Estudis Catalans que ens hagi ofert l'oportunitat de trobar-nos en un lloc tan emblemàtic com és aquesta mateixa sala. Voldria agrair-li en particular a la doctora Cabré, presidenta de la secció filològica, perquè en part, ara ho comentàvem, tot això és una mica culpa seva, perquè nosaltres volíem fer una presentació més senzilleta, més normaleta, i va dir no, hem de fer una cosa que pugui ser més engrescadora, i em sembla que va ser un bon consell, com podem veure aquí mateix. També volia donar les gràcies a tot el personal de suport de l'Institut d'Estudis Catalans que han estat sempre al costat i ens han ajudat molt. Vull fer esment de la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes a la Universitat de Vic i en concret al Departament de Filologia i Didàctica de la Llengua i la Literatura perquè també han participat en l'organització d'aquest acte i finalment també dono les gràcies, esclar, als editors de Caplletra que durant un procés llarg d'avaluació i d'edició van acabar fent una edició que jo diria que és excel·lent. En particular també volia donar les gràcies al Josep Maria Baldaquí, que era la persona, el professor de la Universitat d'Alacant, que en el seu moment s'encarregava de la secció de lingüística aplicada. Per suposat, també donem les gràcies a tots els autors del volum i també a la persona que farà de relatora avui, que és el Vicent Pasqual. Els orígens d'aquest monogràfic són a l'any 2014. Amb la Mariona repassàvem correus i vam veure que va començar l'any 2014. Realment això ja fa uns quants anys, quan juntament amb la Mariona ens vam proposar dissenyar un monogràfic que establís lligams entre l'ensenyament de la gramàtica i la didàctica de la llengua. Si bé aquests lligams entre didàctica i gramàtica i pedagogia, si volem, han existit des de fa molt de temps, ens semblava en aquell moment, l'any 2014, que s'esqueia fer un repàs a diferents aspectes teòrics i pràctics que actualitzessin a un nivell nacional i també internacional les relacions complexes i potser convulses entre gramàtica i ensenyament i posessin fil a l'agulla a una gramàtica pedagògica. D'aquí el títol del monogràfic i la jornada, Noves perspectives per l'ensenyament, aprenentatge de la gramàtica i aquest afegit de cap a una gramàtica pedagògica. Aquest cap a indica que ens trobem en un camí a mig fer, ho podrem debatre després segurament, on hi ha recerques que han esdevingut ja clàssiques i noves recerques que han d'aplanar el camí cap a la gramàtica pedagògica. No és un camí senzill, tal com es pot veure als diferents articles, no ho és per nosaltres i no ho és per molts altres investigadors a nivell internacional que també s'adonen de la complexitat d'aquests lligams, però esperem que amb les presentacions i el debat d'avui nostre i vostre també sigui més fàcil arribar al final. Moltes gràcies. I ara té la paraula Mariona Casas, professora també de la Universitat de Vic. Em costa dir, us ho heu posat molt llarg, Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya i coordinadora també del monogràfic. Bé, bon dia a tothom. I moltes gràcies per la vostra assistència. El monogràfic que presentem avui, com s'ha dit, és una obra col·lectiva que, tal com expliquem el volum, en l'introducció del volum, i ho llegeixo textualment, el que es proposa és actualitzar el coneixement acadèmic a l'entorn de l'ensenyament-aprenentatge de la gramàtica des d'una perspectiva internacional i amb la voluntat d'avançar cap a un disseny d'una gramàtica pedagògica de la llengua catalana. He dit, i a més s'ha comentat ja abans, que és una obra col·lectiva perquè, com ens ha comentat la directora de Caplletra, consta de 6 articles, com els monogràfics habituals, però que està signada aquest volum per 13 investigadors. Concretament són 8 autores i 5 autors, però també és una obra col·lectiva perquè ha estat gestada col·lectivament, és a dir, ha estat fruit de múltiples i acurades revisions internes a banda de l'avaluació externa anònima que exigeix la publicació en revistes indexades, com és el cas de la revista Caplletra. Per tant, d'entrada, els coordinadors del monogràfic, el que volem és agrair a les autores i als autors la seva contribució, que va molt més enllà de l'article que signen. Per ordre alfabètic, els autors són Núria Bastons, Anna Camps, Carme Duran, Xavier Fontí, Oriol Guasch, Marta Milian, Marina Dó, José Inés Sagi, Teresa Ribas, Carmen Rodríguez Gonzalo i Felipe Zayas, que ens va deixar fa unes setmanes i que aquí hem recordat al principi de l'acte. Les nostres trajectòries, les de tots els que hem participat en aquest monogràfic, són variades i diferents, tant des del punt de vista acadèmic com de trajectòria de recerca, com de projecció internacional, però tots compartim una visió col·lectiva de com hem de pensar l'ensenyament-aprenentatge de la gramàtica i que al nostre entendre és la que atorga coherència al volum. És aquesta visió que, com veurem al llarg de les converses, el que fa és interrelacionar el punt de vista de l'aprenent amb el punt de vista del docent, amb el punt de vista de l'objecte d'ensenyament-aprenentatge, que és la gramàtica. En el transcurs d'aquesta matinal, en realitat, coneixerem a fons 4 dels 6 articles, perquè, com veureu, està estructurat en 2 converses. I, per tant, ara voldria esmentar els 2 treballs que no seran objecte directe de les converses que portarem a terme al llarg d'aquesta matinal. I aquests 2 articles són els que atorguen la dimensió internacional al monogràfic. Per una banda, és un article que signa José Inés Sagi, professor de la Universitat de Victòria, al Canadà, que des d'un àmbit anglòfon el que fa és advocar per un enfocament comunicatiu de l'ensenyament de la llengua sense renunciar a posar l'interès en el focus en la forma, és a dir, en l'ensenyament explícit de la gramàtica. I per l'altra banda, l'article de Marina Dó, també de Canadà, però en aquest cas de la Universitat del Quebec, que des d'un àmbit francòfon ens presenta el disseny i la implementació d'una nova gramàtica per a l'educació obligatòria al Quebec francòfon. Aprofito la benentesa per dir que tots els 6 articles es poden consultar en accés obert en la versió electrònica de Caplletra, cosa que agraïm perquè moltes vegades les publicacions científiques no sempre són a l'abast de tothom. I justament una de les idees que vam intentar promoure va ser presentar aquest monogràfic amb una jornada oberta a tothom, perquè el que volíem era potser d'alguna manera fer un retorn a molts dels assistents d'avui que d'alguna manera o altra heu participat en les recerques que avui presentem. Per tant, jo ara explicaré ràpidament l'estructura de l'acte, que de fet l'entrada us han donat al programa, que consistirà en dues converses, cadascuna de les quals un diàleg entre dues autores representants de dos dels articles. La conversa 1 la moderarà en Llorenç Comajoan, després hi haurà una pausa, la conversa 2 la moderaré jo mateixa i després al final comptem amb la col·laboració de Vicent Pasqual, que el que farà serà fer un relat de tota la jornada. Per tant, acabo amb un agraïment a tots els docents i les docents que avui sou aquí, que d'alguna manera compartiu la preocupació per millorar els processos d'ensenyament-aprenentatge de la llengua en general i de la gramàtica en particular, i que heu intentat organitzar-vos per ser aquí avui i compartir aquesta reflexió amb tots nosaltres. Esperem que la matinal sigui profitosa i moltes gràcies i bona jornada. Bé, moltes gràcies per aquesta presentació. Sé que anem retardats, però també hem començat més tard. Aleshores, deixeu-me només que apunti alguna idea que, aprofitant que hi ha aquest fòrum tan nodrit, m'agradaria dir-la, sobretot perquè són qüestions noves en relació a gramàtiques i secció filològica i ensenyants. És a dir, aquest binomi entre gramàtica i ensenyants, com podeu imaginar, a la secció filològica li interessa molt, tot i que no podem dir que la secció filològica estigui posada en el món de l'escola directament. Tingueu en compte que la secció filològica perfila les places de nous membres i en aquest cas hi ha dues places perfilades que tenen relació en l'àmbit de l'educació, una de les quals l'ocupa Vicent Pasqual, que aquí agraeixo que en nom de la Filològica hagi acceptat de fer aquest relatori final de l'acte. I dic que ens interessa molt aquest binomi gramàtica-ensenyants perquè, d'una banda, com podeu imaginar, la gramàtica a nosaltres ens toca per obligació, ens toca per mandat, d'elaborar la normativa gramatical, almenys de fer la proposta de fixació de la normativa gramatical. I des d'aquest punt de vista, doncs, tots ja heu pogut sentir en diversos esdeveniments que s'ha explicat que la secció filològica té un pla de treball sistemàtic que en el terreny pel que fa a la gramàtica consisteix en un paquet gramatical. I aquest paquet gramatical es va iniciar amb la gramàtica de la llengua catalana, que, com sabeu, és una gramàtica fonamentalment i explícitament descriptiva i implícitament o indirectament normativa. Dic indirectament perquè no es prescriu de manera explícita, sinó que el que es fa és a través de la classificació i de la qualificació, de la col·locació dels usos en determinades circumstàncies, una persona llegeix indirectament el que és la prescripció i que, com sabeu, és una gramàtica llarga, és una gramàtica que des del primer moment, almenys que quan el Consell de Govern, que portem ara des de fa 4 anys al govern de la secció, ens vam adonar que no era una gramàtica necessària, però que no era una gramàtica pel gran públic, perquè es necessitava una certa destresa lingüística en discurs lingüístic per poder-la interpretar i que, a més, en determinats mons professionals, un dels quals és l'ensenyament, els ensenyants no podien anar avançant hipòtesis sobre si ho interpreto bé o no ho interpreto bé, etc. I, per tant, des del primer moment, és a dir, fa 4 anys, vam posar en marxa això, aquest pla, per dir-ho d'alguna manera, un pla sistemàtic, gramatical, que incloïa la gramàtica com a qüestió de base, com a producte de base, però altres gramàtiques que tinguessin unes finalitats diferents. La segona gramàtica que vam dissenyar va ser la gramàtica essencial de la llengua catalana. Aquesta gramàtica essencial de la llengua catalana, que ha coordinat, s'ha fet a l'Institut d'Estudis Catalans, ha comptat amb la Comissió de Gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans i amb els tècnics de l'Institut, ha coordinat Maria Josep Cuenca i en va parlar a la Universitat de Vic. És una gramàtica que, en el fons, és una entre cometes, perquè no sigui pejoratiu, però ara em surt la paraula, simplificació de la gramàtica gran. Dic simplificació perquè hi ha molta informació que no hi apareix, la informació que no és pròpiament gramatical directa, és a dir, al·lusions a teoria, per exemple, o bé usos molt específicament locals que es consideren molt informals, però en aquest cas encara no hi ha hagut una gran reducció del contingut de la gramàtica, una gran reducció del que és pròpiament la doctrina gramatical. No hi ha sigut, serà una gramàtica que no es podrà veure a la gruixària perquè només serà en format electrònic. Aquesta gramàtica està acabada, està aprovada per la Filològica. El dia 31 d'aquest mes, vol dir que em sembla que és la setmana que ve ja, la setmana que ve es presenten al Consell de Govern de l'Institut perquè la presenti en el ple el mes de juny, i el ple ratificarà la gramàtica perquè és preceptiu que la normativa sigui ratificada pel conjunt de l'Institut. Hem de passar per aquestes regles. Per tant, què significa això? Significa que els membres del ple tindran un mes per poder-hi fer suggeriments si és que en tenen, i a partir d'aquí ja es penjarà a internet. Això significa que al setembre o octubre tindreu la gramàtica essencial penjada a internet. És una gramàtica més clara perquè és més esporgada que la gramàtica gran, que permet passar a la gramàtica gran si vols més informació, però sobretot, a la meva manera d'entendre, el que té aquesta gramàtica essencial és que et permet anar al gra, et permet anar a la informació que busques. I això és una cosa important. La gramàtica gran no està digitalitzada, vam dir que al cap d'un any la digitalitzaríem, el cost de la digitalització d'aquesta gramàtica és tan gran que en aquest moment no ens en podem fer càrrec, tenim l'estudi fet, el pressupost fet, però no ens en podem fer càrrec perquè no tenim els diners per fer-ho, i estem estudiant altres vies per algun dia posar-la en format electrònic. Però el que és important és que almenys tinguem una gramàtica per poder entrar en la informació d'una manera electrònica, d'una manera automàtica, i això serà la gramàtica essencial. Però, tot i així, la gramàtica essencial és una gramàtica encara complexa perquè ha simplificat el text de l'essencial, però conté tot el text, diguem, tot el text complet, excepte, com deia, aquests excursos a la teoria de la gramàtica gran. Per tant, serà una gramàtica molt útil per a aquell que sap què consulta i on vol anar per consultar. Però després hi ha un sector que també ens en vam adonar des que vam veure com quedava la gramàtica essencial, que no servia per a aquells que necessitaven bàsicament una cosa, una orientació més precisa sobre els usos estàndards, és a dir, els usos més formals, és a dir, allò que s'ha d'ensenyar a l'escola. Perquè una cosa és la descripció de tots els usos possibles, comunicatius possibles, i una altra cosa és i quina selecció d'aquests usos són els que s'han d'ensenyar, per exemple, a l'escola, o els que s'han de posar en pràctica en els mitjans de comunicació, quan no es tracta de l'estil personal, sinó de noticiaris, de qüestions neutres, o fins i tot quan volem utilitzar una varietat, la varietat estàndard, en les comunicacions interterritorials i internacionals. I és evident que aquest era un buit que la gramàtica essencial de la llengua catalana encara no podia emplenar. Aquesta és la raó per la qual, també sota la direcció de l'equip encapçalat per Maria Josep Cuenca, es va posar en marxa paral·lelament la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana. I aquesta gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana en aquest moment ha passat ja per la Comissió de Gramàtica, està tot acabada, i el mes de juliol es presenta la secció filològica, que tindrà un mes, vol dir tot l'estiu, per dir-hi la seva si vol fer comentaris. De tal manera que el mes de setembre la puguem portar al ple de la secció filològica i el mes d'octubre la puguem portar al ple de l'Institut, donar un mes perquè facin comentaris, i el mes de novembre la puguem tenir definitivament ratificada. Aleshores, però, a diferència de la gramàtica essencial, que l'endemà mateix de l'aprovació la podem penjar, la gramàtica bàsica i d'ús és en paper. I aquesta gramàtica bàsica i d'ús necessita un període que ja hem iniciat avançant-nos a totes les aprovacions possibles, però necessita un procés d'edició una mica llarg. No serà una gramàtica curta, No serà una gramàtica curta. Aproximadament tindrà un volum com la gramàtica d'Abadia d'Enciclopèdia Catalana. No serà curta, però perquè el text es presenta d'una forma molt esponjada, molt llegible, molt amigable. La gràcia o l'element principal que tindrà aquesta gramàtica bàsica i d'ús és el fet que aquí sí que hi ha una, per dir-ho d'alguna manera, una esporgada, totes aquelles qüestions que no impliquen, no concerneixen l'estàndard i que es concentrarà tot en aquesta visió de l'estàndard, alerta, estàndard composicional. Per tant, vol dir que la variació funcional, però sobretot la variació dialectal hi serà present. Però que tot allò que són usos, aquests usos més no estàndards, per dir-ho d'alguna manera, seran fora d'aquesta gramàtica, que realment serà una gramàtica, creiem, molt útil per l'escola. I ara aquí és on entreu vosaltres en joc, que és, esclar, serà... Jo en dic sempre, a vegades la Maria Josep em rectifica, però jo continuo dient això perquè crec que és això, que serà la gramàtica per a l'escola. Jo no dic la gramàtica escolar, jo dic la gramàtica per a l'escola, és a dir, que el mestre tindrà una eina. El gran públic també, la persona que vol consultar una gramàtica bàsicament per orientar-se, però en relació al que és l'àmbit educatiu, serà la gramàtica que el mestre tindrà com a punt de referència, Per tant, serà una gramàtica per a l'escola, però no serà, lògicament, una gramàtica escolar. Esclar, aquí entreu vosaltres quan parleu de les gramàtiques pedagògiques, que l'Institut no pensa entrar-hi en aquest terreny perquè no és la nostra feina, ni nosaltres tenim cap mena de competència fora dels perfilats com a competents per posar-nos a treballar en un gran projecte d'una gramàtica pedagògica, perquè és una qüestió molt més complexa en què realment la persona que ha exercit l'ensenyament té un paper central com a protagonista d'una gramàtica pedagògica, a més de saber gramàtica. Per tant, aquest projecte, aquest model que se'n dirà gramàtica pedagògica, que per nosaltres és un concepte, torno a dir, Vicent, a tu et deixo a part, i els que us heu dedicat a didàctica us deixo a part, però per als que som lingüistes, bàsicament lingüistes diacrònics i sincrònics de la secció filològica, és un concepte nou el de la gramàtica pedagògica. Jo, gràcies a llegir-me els articles d'aquí, fonamentalment el de l'Anna, m'he fet la idea ja del que és una gramàtica pedagògica. Però d'aquesta manera, d'una manera molt general, perquè penso que ens n'hem de fer, però que aleshores és aquí on a vosaltres us toca jugar. I a mi m'agradaria que passéssim d'això que dieu, perquè jo vaig recollint les vostres paraules i sempre que parleu de gramàtica pedagògica dieu coses com, i aquí en els articles surt, aportacions per, apunts per, bases per, disseny de... Doncs bé, comencem a intentar passar una mica els fets. És a dir, deixem enrere aquest terreny dels desitjos i comencem a plantejar-nos que hi deu poder haver una realitat. I ara que nosaltres, des de la secció filològica, per dir-ho d'alguna manera, hem establert una certa doctrina gramatical, crec que és molt més fàcil per vosaltres, que no dic que sigui fàcil perquè és complex, reconec que és complex, passar ja a un producte aplicat que sigui una gramàtica pedagògica. Per tant, llanço aquest repte. I dic només dues coses. Sabeu que l'Acadèmia Oberta va ser un projecte que vam tenir a la secció filològica perquè no volíem continuar tancats en una mena de despatx sense interaccionar, no amb la societat, perquè a fi de comptes la interacció amb la societat no és cosa de la secció filològica per mandat, sinó que és cosa de l'Institut d'Estudis Catalans i per tant nosaltres no ens podem posar per damunt del que és el govern de l'Institut d'Estudis Catalans, però sí que ens vam reservar la interlocució directa amb els col·lectius que nosaltres dèiem que són corresponsables amb la secció filològica de l'establiment, perdó, corresponsables de l'establiment de l'estàndard, perquè a fi de comptes la gramàtica prescriptiva, la gramàtica normativa s'estableix sobre la base d'una descripció i dels usos estàndards. Per tant, no volíem deixar al marge aquests tres col·lectius, que són per nosaltres el món de l'educació, per tant els ensenyants, i sempre dèiem nosaltres els de primària i secundària abans que els universitaris, perquè si comencem pels universitaris ja sabem com acabem. És a dir, són mons diferents, són mons molt diferents, per tant ens interessava. Vosaltres sou una excepció perquè us dediqueu a l'ensenyament. Però si nosaltres pensem en els departaments de lingüística o en els departaments de filologia catalana, etc., és un altre món diferent del que és el món de la Facultat d'Educació en relació a la llengua. Per tant, dèiem, sobretot els col·lectius de primària i secundària, que són els que es troben a l'aula i que ensenyen la llengua a nens i nenes d'una determinada edat. Aleshores, l'altre col·lectiu era el dels responsables lingüístics dels mitjans i divulgadors lingüístics, i el tercer col·lectiu era el dels escriptors, traductors i correctors. Sabeu que vam llançar, ho sabeu perquè veu col·laborar amb nosaltres quan presentàvem la gramàtica gran i aprofitàvem per parlar d'això, vam obrir un projecte que se'n diu l'Acadèmia Oberta, que són plataformes interactives en què s'hi posa tota la informació perquè aquests tres col·lectius rebin la informació abans que no arribi al gran públic, però a part d'això hi ha una interacció, etc. Amb els mitjans funciona perfectament, amb els ensenyants no funciona tan bé. No funciona tan bé perquè també ens en vam adonar que l'ensenyant no està al davant d'un ordinador i, per tant, li costa si ha de posar, i això és una feina més. Però això ens en vam adonar a posteriori, no hi vam pensar d'entrada. Per tant, hem de buscar una nova fórmula per relacionar-nos directament amb els ensenyants. I la trobarem, perquè ara comencem un nou mandat i, per tant, ja hi ha aquest punt d'actuació que és buscar noves fórmules que facin més eficient la relació amb els ensenyants. Però ja posats a empoderar, per dir-ho d'alguna manera, el que és el col·lectiu d'ensenyants, i això sí que us ho avanço perquè encara no està difós, es difondrà pròximament, el mes d'octubre, però encara el dia no us el puc dir perquè encara no s'ha notificat, no s'ha informat de manera oficial, hi haurà una festa de la llengua. I aquesta festa de la llengua posarà l'èmfasi en l'agraïment als ensenyants. Serà una festa completament lúdica, fora de l'Institut d'Estudis Catalans, en què es preveu una assistència d'unes 600 persones, ja està programada, ja està tal, i a fi de comptes vol tenir aquesta doble funció. D'una banda, connectar amb les persones interessades en la llengua, no en un nivell acadèmic, sinó en un nivell molt més relaxat, molt més normal, amb l'eslògan, si voleu, de la llengua és cosa de tots. Construïm la llengua perquè tots participem en la construcció de la llengua, sobretot els que us hi dediqueu més especialment. Però el segon també és intentar impulsar, donar un impuls que no hem sabut trobar amb el que és aquesta relació directa amb el món de l'ensenyament. Jo us demano doncs que sempre que pugueu i estigueu interessats, seguiu aquestes nostres activitats, aneu seguint les activitats, no se n'informarà expressament, sinó que es farà només a través de xarxes, la convocatòria es farà a través de les xarxes, a fora d'alguns organismes que se'ls enviarà lògicament, un dels quals són els departaments de didàctica de la llengua de les facultats d'educació, que està previst, però fora d'això no hi haurà invitacions personals, per dir-ho d'alguna manera. I això és tot el que us volia dir, aprofitant que us tenia aquí al davant i m'he allargat una micatona, però jo crec que és bo que de tant en tant doncs informem de tot el que anem fent. I ara ja declarem inaugurada aquesta jornada. Agraeixo a la Mariona i al Llorenç que hagin proposat de fer-la aquí a l'Institut i us agraeixo a tots vosaltres que hàgiu respost d'aquesta manera tan positiva a la convocatòria. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, com que ens endarrerim una miqueta, però no passa res perquè ja ho havíem pensat, començarem, sempre s'ha de pensar això, començarem doncs la primera conversa, que voldríem que fos això, una conversa, tot i que està una mica preparada, evidentment, no? És una conversa entre dues persones que saben moltes coses de gramàtica, a les quals els hem plantejat unes preguntes que jo formularé aquí, però abans us les voldria presentar molt breument. El tema d'aquesta primera conversa és què és la gramàtica pedagògica, que enllaça directament amb el que explicava ara la Teresa Cabré, i la faran la Marta Milian i la Carmen Rodríguez. D'una banda, Marta Milian, de la Universitat Autònoma de Barcelona, va escriure un article, juntament amb l'Anna Camps, titulat Cap a una gramàtica per l'ensenyament, definició i caracterització. I de l'altra banda, com deia, tenim la Carmen Rodríguez, de la Universitat de València, que va escriure el seu article amb Felipe Zayas, i aquest article es titula La relación entre conocimientos gramaticales y el aprendizaje de prácticas discursivas, el adjetivo como ejemplo. Marta Milian va ser professora i investigadora de didàctica de la llengua a la Universitat Autònoma de Barcelona i ha coliderat diversos projectes de recerca dins del GREAL, el grup de recerca sobre ensenyament i aprenentatge de llengües. Carme Rodríguez és coordinadora del GIEL, grup d'investigació en ensenyament de llengües de la Universitat de València, i alhora també és docent i investigadora en didàctica de la llengua i més en concret en temes d'ensenyament de gramàtica. Juntament amb Maria José Cuenca és l'organitzadora dels congressos internacionals sobre l'ensenyament de la gramàtica, celebrats els anys 2014 i 2016, i aquí ve la part d'anunci, el proper es celebrarà a la Universitat Autònoma al gener de l'any que ve. Per la conversa, que, com us deia, hem preparat de diferents preguntes que contestaran les ponents durant uns aproximadament 20-25 minuts i després hi haurà una miqueta de debat obert amb tots vosaltres. Com que això es fa per via streaming i s'enregistra, us demanarem que parleu pel micròfon que hi haurà a la sala. La primera pregunta no és gens original, perquè és què és i què no és una gramàtica pedagògica, seguida de dues subpreguntes que són en català en tenim de gramàtiques pedagògiques i si és que en tenim ens en podeu destacar algun exemple. Per tant, ja dono la paraula a la Carmen Rodríguez i a la Marta Milian perquè ens puguin contestar aquesta pregunta des de la seva perspectiva. Molt bé, bon dia. La Carmen Rodríguez prefereix que comenci jo i començo. La pregunta és molt pertinent després de tot el que ens han dit al començament, però em sembla que no tirarem gaire més endavant d'allò que ha dit la Teresa Cabré, cap a una, línies, perquè cal molta feina per decidir els elements que poden configurar una gramàtica pedagògica i, a més, per mi i per l'Anna, que som les dues que hem fet l'article, una gramàtica no és un llibre, no és un conjunt de continguts, sinó que va molt més enllà, que intentaré explicar-vos. I per intentar explicar-vos això, a mi em sembla que val la pena començar per qüestionar o delimitar el concepte gramàtica, perquè el fem servir tots, però hi ha coses diferents a darrere d'aquest mot. I ara fa un temps, aquí a casa nostra, que estem acostumats a intentar veure què hi ha darrere de moltes paraules que sentim contínuament, com violència, com rebel·lió, etc. O sigui, començo per aquí. Què és gramàtica? I aleshores, per començar per aquí, començo per citar una persona que ha estat citada en aquesta taula, que és la Maria Josep Cuenca, que fa molts anys, l'any 92, va escriure un llibre que es diu Teories gramaticals i ensenyament de la llengua. Molt recomanable, però és clar, és de l'any 92. I hi ha coses que han anat canviant perquè s'hi han incorporat altres visions que poden fer canviar una mica el plantejament que en aquell llibre es presentava. Però començava la Maria Josep Cuenca per delimitar i per dir quantes gramàtiques hi havia, quines menes de gramàtiques hi ha, perquè gramàtica solament és un concepte que queda una mica coix i generalment necessitem un adjectiu per aclarir què vol dir gramàtica, com hem fet servir aquí, gramàtica de referència, gramàtica descriptiva, gramàtica pedagògica, etc. I aleshores, a mi em sembla que a partir d'aquí, per mi, hi ha unes quantes gramàtiques que m'agradaria presentar. La primera és la gramàtica analítica, en diu la Maria Josep, o científica, que és el conjunt de hipòtesis que poden explicar com funciona una llengua, què és una llengua, com s'estructura. És la gramàtica científica, ja ho diu així, hi ha moltes teories científiques que han tractat d'explicar com funciona una llengua, al llarg del segle XX sobretot, però últimament també n'han sorgit moltes d'altres que també s'han citat aquí, com la gramàtica cognitiva, etc. O sigui, tots ho coneixem, són models hipotètics que en realitat no és que estiguin lluny de l'ensenyament, però no es poden aplicar directament a l'ensenyament, perquè són hipòtesis que cal contrastar. De tota manera, la gramàtica de referència i la gramàtica pedagògica d'alguna manera ho han de tenir en compte per tal d'estructurar una visió coherent dels elements que conformen una llengua i de com s'estructuren i es combinen. La gramàtica analítica o científica, per tant, de moment la deixem de banda. Una altra gramàtica és la gramàtica que ens ha explicat molt abastament la Teresa Cabré, que és la gramàtica de referència. La gramàtica de referència és una gramàtica descriptiva, o sigui, descriu els elements de la llengua i com s'estructuren i com funcionen, amb la idea de donar als usuaris d'aquesta llengua un punt de consulta per tal que aclareixin els dubtes que tinguin, per tal que sàpiguen si existeixen o no en l'estàndard determinades paraules o determinats girs o determinades construccions, i per això es diu gramàtica de referència, perquè és una referència i és una referència que surt sobretot de l'acceptació de la comunitat que fa servir aquesta llengua. O sigui, és una gramàtica històrica d'alguna manera perquè recull els usos de la llengua i els va organitzant de manera que s'adeqüi a un moment determinat. I, per tant, la gramàtica de referència no és estàtica, sinó que és dinàmica. És dinàmica des del punt de vista diacrònic, perquè els parlants fem servir la llengua i l'anem canviant mentre la fem servir, i també és una gramàtica que evoluciona i que és variada, perquè no tots els parlants parlem de la mateixa manera, des del punt de vista geogràfic ni des del punt de vista social. O sigui, hi ha registres que utilitzen unes determinades fórmules i hi ha situacions geogràfiques que utilitzen unes altres determinades fórmules. Per tant, és una gramàtica descriptiva que recull el funcionament de la llengua a partir de l'ús acceptat socialment i institucionalment, no només socialment, sinó que l'Institut d'Estudis Catalans és, a través de la secció filològica, qui descriu i sanciona, diguéssim, d'alguna manera, les formes, els elements, les estructures, els girs que formen part d'aquest estàndard. Una altra gramàtica, que també cita la Maria Josep Cuenca, és la gramàtica intuïtiva o gramàtica implícita o gramàtica subjectiva. És la gramàtica que tots tenim. Quan comencem a aprendre llengües, doncs, de manera, al començament, sovint, sense gaire consciència, fem hipòtesis sobre com funciona la llengua. Aquestes hipòtesis es manifesten de moltes maneres i s'ha manifestat i s'ha explicat i s'ha estudiat perquè els nens diuen morit, perquè, jo què sé, multitud de coses. I això vol dir que tothom, en el seu caminar cap a aprendre la llengua i usar-la, fa servir també algunes hipòtesis i estructura d'una manera determinada el seu coneixement sobre la llengua que fa servir. La llengua que fa servir o la segona llengua, perquè sembla que també hem de parlar de la segona llengua. Quan estudiem o intentem parlar o aprendre una segona llengua, també fem aquestes conjectures. Decidim coses perquè ens sembla que funciona d'aquella manera. I al cap d'un temps descobrim que allò que havíem pensat segur que no era i llavors hem de capgirar la nostra manera de pensar, el nostre coneixement. Però és una gramàtica intuïtiva, subjectiva. I tots els nens la porten a dins, i tots nosaltres la portem a dins, quan ens enfrontem amb un llibre de gramàtica, o quan ens enfrontem amb una lectura, quan ens enfrontem amb una conversa. O sigui, és la gramàtica intuïtiva o subjectiva. Aquesta gramàtica té molta importància a l'escola, perquè justament el nen, els infants, les persones, quan arriben a l'escola i se'ls diu doncs que el verb és la paraula que denota acció, doncs molt sovint potser poden tenir un conflicte, perquè ells fan servir altres paraules que potser no denoten acció i que són verbs, perquè tenen unes formes determinades, morfològiques, que també són verbs. Però està clar, ho diu el mestre o ho diu el llibre, i aleshores això és un capgirament de la seva gramàtica intuïtiva. Què hem de fer? De fet, el que hem de fer és establir ponts entre aquesta gramàtica intuïtiva, subjectiva, pròpia, personal de cada un, i la gramàtica de referència, la gramàtica que ens explica la descripció de la llengua. M'he deixat una cosa de la gramàtica de referència, a la qual la Teresa Cabré també havia fet referència, que és que aquesta gramàtica essencial de la llengua catalana, la gramàtica escolar, etc., no només és descriptiva, sinó que és normativa i és prescriptiva, encara que no es noti que sigui prescriptiva, però que qui la fa servir sap que és prescriptiva. I és prescriptiva, per exemple, en una cosa que ha tingut molta polèmica últimament, que són els accents diacrítics. N'hem tret uns quants i llavors això ha generat una mena de reacció bastant furibunda en alguns casos. És prescriptiva perquè decideix que allò s'escriurà d'aquesta manera a partir d'aquesta decisió, per exemple. Deixo estar la gramàtica de referència, deixo estar la gramàtica subjectiva i llavors ens hem de plantejar què és la gramàtica pedagògica. Primera cosa, no és un llibre, ja ho he dit abans, no és un contingut del currículum, tampoc. Què és, doncs, la gramàtica pedagògica? La gramàtica pedagògica, segons hem dit en l'article l'Anna i jo, és un instrument per facilitar als ensenyants com han d'entrar, com han d'actuar, per tal que els aprenents facin seus els coneixements de la llengua i sobre la llengua. No només de la llengua, que voldria dir usar-la, sinó sobre la llengua. Per què ho usem d'aquesta manera? I que contempli alhora les seves capacitats verbals, orals i escrites. És a dir, la gramàtica pedagògica ha de procurar que els estudiants, que els alumnes, que els nens sàpiguen expressar-se oral i escrit, sàpiguen entendre el que llegeixen, el que els diuen, i al mateix temps puguin construir un coneixement sobre per què es diu d'aquella manera, per què vol dir allò que he sentit, allò que em sembla que vol dir, etc. És a dir, en la situació d'aula no hi ha només el llibre de gramàtica, no hi ha només els exercicis que es fan fer, no hi ha només les explicacions del mestre, sinó que hi ha les tres coses alhora, si voleu. Hi ha el contingut, que és això que no sabem encara, perquè cal fer molta recerca i cal posar d'acord l'Institut d'Estudis Catalans i els ensenyants i els comunicadors, etc. És el contingut, el saber de llengua. Ja he dit que hi havia dues coses en aquest saber de llengua. L'ús, d'una banda, i saber sobre la llengua, és a dir, saber continguts purament gramaticals, de funcionament dels elements lingüístics. Un altre element que hi ha en aquesta sala de classe és el que aprèn. El que aprèn és l'estudiant. El que aprèn té una actitud davant l'aprenentatge, pot tenir una actitud davant l'aprenentatge molt diferent segons les persones i segons l'entorn en què ha començat a aprendre. Hi ha Alexandre Galí, en la seva introducció a la gramàtica, parla d'una frase que a mi em va semblar fantàstica. Diu, els nens molt sovint aprenen la gramàtica com un àlgebra. Parla de l'àlgebra de la gramàtica. És un conjunt de regles, de normes i tot això que no sabem per què serveixen, però les hem d'aprendre. Les hem d'aprendre, les hem de recitar, les hem de posar en els exàmens, els hem de respondre quan ens pregunten. És com un àlgebra de la llengua, però que no arriba al fons del que és la llengua en si. És a dir, hi ha uns elements que s'han d'adquirir, que és l'ús, però també hi ha una capacitat de reflexió sobre aquest ús que s'ha d'inculcar en els aprenents. L'altre element que també hi ha en la sala de classe és el que ensenya. El que ensenya també té un concepte d'ensenyament i aprenentatge que pot ser divers. També té un coneixement d'aquest saber que ell ha d'impartir i també hi ha uns obstacles metodològics. També hi ha quines activitats proposo, com les porto a terme, com gestiono aquesta aula. Tot això, totes aquestes tres coses que jo he dit, que estan interrelacionades, no es pot separar una cosa de l'altra, és el que conformaria la gramàtica pedagògica. I, per tant, no és només què hem d'ensenyar, sinó qui és el que aprèn i com aprèn i com hem d'ajudar-lo a construir aquest coneixement. Bé, quines són les línies bàsiques d'actuació de la gramàtica pedagògica? Primera, promoure l'ús de la llengua d'acord amb les situacions discursives, tenint en compte els factors lingüístics i extralingüístics, que impliquen la tria d'opcions, això és importantíssim, la tria d'opcions. Davant d'una situació, el parlant decideix si fa servir un adjectiu o un altre, una forma verbal o una altra. En funció de què? En funció de la seva intenció, en funció del que té al davant, de la situació que el porta a decidir que és millor fer aquesta cosa o aquesta altra. En el nostre article hi ha un exemple que em sembla molt útil, que és compra pa, compra un pa o compra el pa. Els parlants, tots, sabem quan podem fer servir compra pa, que és diferent de compra un pa i que és molt diferent de compra el pa. I podem determinar clarament en quines situacions farem servir una cosa o una altra. Fixeu-vos que l'única diferència entre compra pa, compra un pa o compra el pa és l'article. Quan en les gramàtiques, textos escolars es parla de l'article, mai es fa referència a la situació comunicativa en què podem fer servir un article o un altre. És a dir, una primera cosa, coneixement de les situacions i dels discursos que s'hi proposen. Aquí també aquest exemple és molt senzill, compra el pa, vull dir que és molt curt i molt breu, però això s'amplia. Hi ha uns discursos en cada situació i aquests discursos es manifesten a través del que s'anomena gèneres discursius. Els gèneres discursius és un element una mica oblidat també de les situacions escolars. S'han quedat estereotipats, s'han quedat amb unes estructures fixades i amb poca relació amb la situació comunicativa. A mi em sembla que això també és un element que hauríem de tenir en compte. Aquesta és una primera línia bàsica d'actuació. La segona, encara potser per mi és més important, que és descriure i estructurar la gramàtica de la llengua a través d'un procés de conceptualització dels elements que la componen. És a dir, els nens, els alumnes, els estudiants, no han de saber només usar la llengua, sinó que han de ser capaços de construir el coneixement sobre la llengua. Han de saber qui són els elements que conformen la llengua, com els podem anomenar, com es manifesten, com actuen. Però això és un procés llarguíssim i forma part de les diverses fases del que anomenem l'Anna i jo, i molta altra gent, l'activitat metalingüística, perquè és una reflexió, una observació, una anàlisi i una reflexió sobre la llengua. Aquesta reflexió sobre la llengua comença al començament d'aprendre una llengua d'una manera intuïtiva, d'una manera gairebé inconscient. Però, en mica, ens anem adonant, ens podem anar adonant, no és que ens anem adonant, hi ha gent que no se n'adona, però ens podem anar adonant d'aquells elements que apareixen en d'altres situacions, apareixen en d'altres contextos, i podem fer comparacions, i podem establir relacions entre ells, i podem anar mirant les coses d'una manera diferent, com remirant-les, tornant-les a veure des d'una altra òptica, des d'una altra perspectiva, és a dir, construint el concepte. Això passa exactament amb els nens quan diuen pare a tothom que veuen que té unes característiques determinades, físiques, però al cap d'un temps s'adonen que pare és una altra cosa. Doncs passa el mateix amb la gramàtica, o sigui, amb verb, o amb article, o amb el que vulgueu. Primer és una paraula, però després aquesta paraula es va omplint de significat i es va transformant de paraula en concepte. I aquest concepte és el que és operatiu perquè en mica, també es pot anar relacionant amb un sistema i que es va lligant amb d'altres conceptes. Aquesta és la segona cosa que em sembla més important i l'última, que no és menor, i potser és la que està en primer lloc en moltes aules, és atendre la funció normativa que proposa la gramàtica de referència. La gent està molt preocupada per l'ortografia, per la pronunciació, etc. Això també forma part de la gramàtica pedagògica, evidentment, perquè hem d'anar acostant els usuaris de la llengua als usos estàndards i als usos normatius adequats a cada situació. Bé, em sembla que en tenim prou. Bon dia. Se sent? Sí. Bon dia. Jo li deia a Marta que la primera intervenció havia de ser la seva perquè té un caràcter de marc que venia molt bé per entendre el sentit del treball que van fer Felipe Zayas i jo. Aprofito per fer un petit incís i agrair-li a l'Anna Camps les paraules sobre Felipe Zayas. I volia explicar perquè el treball que nosaltres hem fet en la revista té un precedent. Nosaltres vam començar a treballar sobre les relacions entre gramàtica i ús als anys 90, quan els currículums de llengua van incorporar tot un conjunt de continguts comunicatius que s'havien de posar en relació, és a dir, d'ús de la llengua, per dir-ho d'una manera, que s'havien de posar en relació amb el coneixement explícit. I van partir d'una primera hipòtesi, i és l'eix serien els continguts, en aquest cas, textuals discursius, i vam fer una primera reflexió i és quins recursos lingüístics estan incorporats a aquests usos. I, de fet, vam fer un primer article a l'any 92 on parlaven de composició escrita i continguts gramaticals i deien, bé, la nostra reflexió era n'hi ha uns continguts lingüístics que estan al servei o implícits en l'adequació del text al context, per exemple, la modalització, i els adjectius són un d'aquests recursos lingüístics. N'hi ha d'altres que són necessaris per fer la cohesió del text, com per exemple les correlacions verbals, la consecutio temporum, i n'hi ha d'altres que són pròpiament, estan com en la base, per dir-ho d'alguna manera, i que serien els continguts tradicionals, diguem-ne, és a dir, les categories de base de la gramàtica, és a dir, de les paraules i de l'oració. I aleshores va fer uns primers materials que vam experimentar en els centres de secundària del País Valencià per veure un poc com s'incorporaven a l'aula, quins problemes plantejaven, quina recepció tenien per part dels professors. Aquests materials van ser després el germen d'uns llibres que van publicar en l'editorial Octaedro, que són per a narrar, per a informar-se, per a convencer. Es van trobar diversos problemes. El més important de tots va ser que ni els professors ni els alumnes veien la gramàtica com a contingut en aquesta proposta. I això era molt important. Per què? Perquè la gramàtica quedava diluïda com una eina per a compondre textos o per a entendre textos. I era una eina que es feia servir i que funcionava bé, però no s'entenia com un contingut. És a dir, de fet, la pregunta era on està la gramàtica? I nosaltres veiem claríssimament on estava, però els professors no, i tampoc els alumnes. I era curiós com, per exemple, quan aquests materials que eren experimentals es van fer com a llibres, hi havia pares que manifestaven una mena d'inquietud perquè no veien contingut gramatical com a tal. Aleshores, això és un problema. Un segon problema que es va fer pensar molt era la dificultat, que és un correlat del primer, la dificultat de sistematitzar els continguts gramaticals i, per tant, de convertir-los en conceptes recuperables, és a dir, explícitament recuperables per a l'usuari, en aquest cas l'alumne, un poc en la línia del que Vygotsky parla quan parla de la diferència entre conceptes espontanis i conceptes científics. I com molt bé posa de relleu moltes vegades l'Anna Camps, per a que aquests conceptes científics poden ser un element de control de l'activitat metalingüística dels parlants, és necessari que formen part d'una mena de sistema i que siguin conceptes que l'usuari, el parlant, pugui entendre com a tal. Aleshores, com a conclusió d'això, és que el treball procedimental, o sigui, només procedimental, no duia a la conceptualització, és a dir, es diluïa en l'ús. I per això el treball que presentem així, que és una cosa que anàvem molt de temps pegant-li voltes, era fer una inversió en aquest plantejament. És a dir, vam pensar, bueno, els continguts gramaticals bàsics han d'estar, estan en l'escola, són part de la cultura escolar, són importants per al parlant. Aleshores, vam partir de quins són els continguts escolars bàsics. I per ahir ens va servir de suport una gramàtica de referència. La doctora Cabré parlava de la gramàtica de referència i nosaltres el que vam fer servir, perquè treballem sobre el castellà, era la gramàtica bàsica, l'última gramàtica bàsica que ha publicat l'Acadèmia, que és la del 2011, i aleshores es va plantejar un treball sobre una categoria que, diguem-ne, indiscutible, que era l'adjectiu, perquè estava tant en primària com en secundària, perquè formava part dels procediments d'adequació en determinats usos lingüístics, perquè també era part dels procediments de cohesió, etc. I, de fet, aquest treball el que fa és invertir lleis, és a dir, partim de continguts gramaticals que es poden reconèixer en la cultura escolar com l'adjectiu. Aleshores, el que fem és, des d'ahir, anar cap a l'ús. I com a principi, és a dir, era com a intentar aterrar sobre com treballem a l'aula aquests continguts gramaticals. La proposta va per ahir. Moltes gràcies i precisament ja relacionant amb el que acaba de dir la Carmen, també una altra pregunta que jo els formulava era si ens podia donar algun exemple concret d'aquest treball a l'aula que ells proposen al voltant del concepte d'adjectiu. D'una banda hem vist que la definició de la Marta era aquesta idea de facilitar, crear ponts. Hem vist a través dels treballs anteriors que havien fet la Carmen i el Felipe Zayas que sovint, si això es fa d'una manera procedimental, com ha dit la Carmen, la gramàtica es dilueix i molts docents no la veuen, tot i que els autors dels materials sí que la veuen. I llavors la pregunta que jo formulava a la Carmen és, ens pots donar algun exemple d'activitats que es puguin fer a l'aula al voltant d'aquest contingut gramatical, que en el seu cas era l'adjectiu? Bé, intentaré ser molt sintètica. El que nosaltres hem fet en l'article és partir d'una exploració dels usos que té l'adjectiu en la vida diària dels parlants. I aleshores, en partir de fet, n'hi ha un quadre que podeu veure en el treball on fem una sistematització dels usos de l'adjectiu en activitats de la vida diària. Per exemple, i hem partit també d'una divisió conceptual, i és la diferència entre els usos dels adjectius per qualificar i els usos de l'adjectiu per a classificar, que és una diferència que no està incorporada, almenys en la primària i en la secundària, perquè nosaltres el que hem fet com a suport de la nostra proposta era un anàlisi de tots els llibres de dos projectes editorials de primer a quart de l'ESO. I aleshores, per exemple, la diferència entre qualificar i classificar no està present. Està present la d'adjectius explicatius i especificatius, però dins del que són adjectius qualificatius. I aleshores ens van plantejar quins són, és a dir, per a què els parlants fan servir els adjectius i on, és a dir, en quines activitats de la vida diària trobem aquest ús. Per exemple, vam fer un llistat i en la part de per a qualificar trobaven que els adjectius estan presents en els títols de contes, de llibres, de cançons, de pel·lícules, en les descripcions literàries, evidentment, en les definicions de les enciclopèdies, dels diccionaris, dels llibres de text, en els llistats que es fan en diferents finalitats. Per exemple, en els centres comercials estan sistematitzats els productes normalment en grups nominals que tenen adjectivació molt sovint, en els titulars de premsa en una importància modalitzadora evident i en els eslògans publicitaris i polítics. I front a això estaven els usos classificadors dels adjectius, és a dir, per exemple, en les explicacions acadèmiques nosaltres parlem d'energia elèctrica front a energia mecànica o eòlica o nuclear. En els catàlegs comercials, per exemple, trobem begudes refrescants, begudes isotòniques o begudes com siga, o, per exemple, en les guies turístiques i de plantes i d'animals. Nosaltres parlem d'aus rapaces en català, perdó, rapinyaires, per exemple. És a dir, que el que trobàvem és que necessitàvem com un mapa d'usos per a, el primer acostament és fer una observació sobre usos reals i fer-la diferent entre els alumnes de primària, perquè els alumnes de primària tenen uns usos al voltant que són diferents dels de secundària i, evidentment, dels dels adults, però es podia fer una selecció per a primària i una selecció per a secundària i després, diguem-ne, fer servir aquests usos com a camp d'observació, que és una de les fases de les quals parlen Anna i Marta en el seu treball. I a partir d'ahí plantegem tres tipus d'activitats, que són activitats de manipulació, primer d'identificació del terme en aquests usos, és a dir, adonar-se que quan es diu, jo què sé, per exemple, és una setmana fantàstica, doncs fantàstica és un adjectiu, és a dir, no només és un eslògan d'un centre comercial, sinó que és un adjectiu, o que, per exemple, quan parlem de que aquest objecte és cilíndric, cilíndric és un adjectiu, evidentment, és a dir, que el camp d'observació foren els usos i a partir d'ahí tres tipus d'activitats, les de manipulació, i en l'article d'Anna i Marta fan una especificació molt útil d'estratègies de manipulació de les formes verbals, després de després no vol dir posteriorment, sinó el conjunt d'activitats seria... És a dir, per treballar una categoria gramatical faria falta les activitats de manipulació que no poden ser, que nosaltres pensem, que no s'han d'aïllar dels usos reals, perquè si no sempre acabem en els usos prototípics i fossilitzem, i això és un perill evident, per després la reflexió metalingüística, activitats que tenen a veure en la comprensió lectora i activitats que tenen a veure en la composició de textos. Per què? Doncs perquè la comprensió lectora és una, més que res, és una estratègia analítica, mentre que la composició de text no és analítica, és a dir, necessita integrar, és a dir, des de l'anàlisi no s'arriba a la composició. I això és un aspecte que està, diguem-ne, investigat de moltes maneres i només fent anàlisi no arribem a activar el que serien els mecanismes de producció. I aleshores el que hem fet, per exemple, és al voltant de les definicions, per posar un exemple curt, de les definicions de diccionari sobre aus i plantes. I aleshores vam trobar, vam fer un petit recull de definicions i en aquestes definicions del diccionari normatiu, a l'abast de qualsevol, el que hem fet és pautar les activitats dels tres tipus. I, per exemple, un altre, aquest tipus d'activitats la vam posar en pràctica unes companyes a un projecte de secundària, que podria explicar després. També hem fet això en els titulars de premsa, per exemple, és a dir, perquè en els titulars de premsa n'hi ha els dos tipus d'adjectius, els qualificatius i els classificadors, i aleshores en una funció comunicativa ben diferent. I eren com a dos camps, en l'article n'hi ha més, però és per posar dos exemples. I aleshores la idea de base és que el punt de partida són els usos, el punt de partida és doble, els usos i la categoria gramatical que volem treballar. I aleshores el que intentem és que el camp d'observació, que el camp d'observació siga l'ús i que a partir d'ahí treballem manipulació, composició i comprensió d'una manera coordinada i graduada, segons, clar, no és el mateix treballar en primària, que estem conceptualitzant per primera vegada, que en secundària, que partim ja d'una base diferent. Molt bé, moltes gràcies. I la propera pregunta té a veure amb un aspecte que a mi sempre m'ha semblat és un dels més importants quan parlem de gramàtica pedagògica, que és el tema que tots nosaltres docents tenim molt al cap, que és el tema de la progressió. És a dir, s'ha d'ensenyar tot de cop sobre l'adjectiu o ho hem d'anar fent de mica en mica. Llavors, tant en l'article de la Marta i l'Anna com el de la Carmen i el Felipe, elles donen una sèrie de criteris bastant específics sobre la gradació que s'hauria de fer a l'hora d'impartir aquests coneixements gramaticals. Llavors, la darrera pregunta, i us demanaré una mica més de brevetat, perquè jo crec que en 2 minuts cada una ho hauríem de poder liquidar. Avisa'ns. Potser només és dir-los i després potser explicar-ne un, perquè tothom pot llegir els articles o els heu llegit ja i potser podeu fer alguna pregunta. La pregunta és Quins criteris de progressió penseu que són els més importants dels que vosaltres mencioneu als articles? A veure, jo tenia dos criteris que esmentem a l'article, però me'l salto el primer per la brevetat, perquè ja n'ha parlat la Carme i n'hem parlat abans, o sigui que és el criteri de partir de l'ús. Senzillament veure que primer s'ha de saber què més fa servir, però veieu, amb això que us ha explicat la Carme, com de difícil és determinar un text o una gramàtica o un contingut, perquè si partim de l'ús, totes aquestes observacions sobre l'ús per tal d'estructurar unes activitats que pretenguin fer reflexionar els alumnes sobre l'adjectiu és bastant llarg i no difícil, però vull dir que ens hi hem de posar. I algú s'hi posa, però potser estaria bé que ens hi poséssim tots a partir d'aquests criteris i per tal d'estructurar alguna mica d'elements que poguéssim abordar. Hi ha una primera cosa que voldria dir abans de parlar dels criteris, que és que la gramàtica pedagògica es basa en dues condicions importantíssimes. Una, considerar l'aprenent com a subjecte actiu en la construcció de coneixement sobre la llengua. Això ha quedat sobreentès, diguéssim, en el que hem parlat abans, però ha de ser explícit. L'aprenent és un subjecte actiu, no és un subjecte passiu. L'aprenent construeix el coneixement i és important no el coneixement que construeix, sinó la manera de construir-lo, el procés de construcció. Aquesta és una primera condició bàsica i l'altra és considerar el paper de l'ensenyant com a mediador en l'elaboració d'aquest coneixement. O sigui, l'ensenyant no està al marge i espera que els alumnes responguin, que ell expliqui i els altres responguin, sinó que ha d'ajudar en aquesta construcció. Dit això, passo al criteri que voldria explicar, que és el de necessitat de l'estructuració formal a través de la conceptualització dels elements gramaticals. La construcció de conceptes comporta un nivell d'abstracció complicadíssim que els alumnes no estan acostumats a fer, ni els alumnes ni molta gent, diguéssim, no està acostumat a fer servir aquest procés d'abstracció, a mirar-se les coses des d'una altra perspectiva, des de la perspectiva científica, agafant la dicotomia de Vygotsky que moltes vegades ha esmentat l'Anna i que ara mateix acaba d'esmentar la Carme en relació a l'Anna, dels conceptes populars, no, espontanis, perdoneu, els conceptes espontanis i els conceptes científics. Els conceptes espontanis són els primers, aquests intuïtius, i els conceptes científics són aquests mateixos conceptes espontanis reelaborats. I aquesta reelaboració s'ha de produir al llarg de tota l'escolaritat, podríem dir, a primària i a secundària també, encara. I, de fet, això pot caure en un parany, en una trampa, que tenen tots els llibres de text i que passa molt sovint a les aules, que és tornar a repetir allò que ja s'ha fet. I és com un cercle viciós. O sigui, aprenem una definició, tornem a repetir-la, però mai hem entrat a dintre la definició. És una cosa externa a nosaltres. Això és el que s'ha de descartar i s'ha d'intentar que la definició, el concepte que cada un té d'aquell element, de l'adjectiu, del verb, de l'oració, etc., sigui cada vegada més dens, cada vegada més complex, cada vegada més complicat per tal d'entendre bé què és aquell element. El concepte no es construeix amb una etiqueta, sinó que es construeix a partir de tornar-hi, tornar-hi, tornar-hi. Hi ha un... Puc continuar o se m'ha acabat? Se m'ha acabat. Bé, no, dic només una cosa. A l'article proposem uns passos en aquest nivell d'abstracció i que us els llegeixo, si ja els heu llegit, doncs fantàstic, i si no us els rememoro, que són, primer, usar les formes verbals, tant en producció com en comprensió, que és el mateix que us ha dit la Carmen. Designar, donar-li un nom. No és imprescindible haver definit prèviament les formes. Fem servir paraula, fem servir fins i tot paraules gramaticals com article o adjectiu, etc., però d'una manera més aviat sense entrar-hi a fons. Tercera cosa, observar. Observar a través de les manipulacions que la Carmen ens ha citat, comparar, relacionar, classificar, suprimir, comparar, etc. I després, identificar una primera definició. I això sortiran els aspectes prototípics, la primera definició. Però després s'ha de problematitzar aquesta definició. Abans us he procurat l'exemple del verb, que també surt a l'article. El verb és una paraula que designa l'acció, però hi ha altres paraules que designen acció i que no són verbs, per tant, problematitzem. Hi ha verbs que no designen acció, per tant, aquella definició primera no val, l'hem de refer. Després d'això, construir una nova definició que contribueix a generalitzar la noció i després integrar en un sistema, és a dir, posar en relació els conceptes per evitar l'atomització de continguts. Acabo aquí. Moltes gràcies. Em sembla que, Carmen, tens un minut. Un minut. Bé, en un minut, un criteri només, un minut, que és, per exemple, Marta parlava de la primera definició, d'arribar a aquesta primera definició que era la categoria prototípica. Nosaltres considerem que el criteri de progressió ha d'estar marcat per la complexitat dels usos i per la proximitat dels usos a la vida del parlant. És a dir, un nen que té 6 anys fa servir adjectius en determinades activitats. És a dir, per exemple, en els contes que llegeix o que sent llegir, en les pel·lícules que veu, en tal, i d'una manera menor en altres activitats públiques. Per exemple, sí en textos escolars, per exemple, de ciències o d'història, mentre que un estudiant de secundària té una, primer, perquè té una presència social diferent d'un nen, que només té família-escola, bàsicament, és a dir, que la vida pública té uns usos que permeten entrar en tot el món mediàtic d'una altra manera. Aleshores, diguem-ne que el criteri de progressió estaria, per una banda, marcat per la complexitat dels usos i per la vida social que fa el nen, és a dir, pel desenvolupament del nen, però un altre criteri de progressió que és no abandonar, per exemple, la diferència, pel que fa a l'adjectiu, que és el treball que nosaltres hem fet, no abandonar la diferència, qualificar, classificar, qualificar, classificar des del començament i no abandonar la diferència entre forma, funció sintàctica i contingut des del començament. Per exemple, la morfologia lèxica és fonamental i no es treballa pràcticament en els llibres, en aquest sentit. Molt bé, doncs moltes gràcies. Aquí acabaríem la conversa des d'aquí dalt i ara tenim uns 10-15 minuts perquè vosaltres hi digueu la vostra, sigui fent comentaris, sigui adreçant preguntes concretes a les persones que han parlat en la conversa. Em sembla que la nostra companya, la Lluïsa, té un micròfon perquè el necessiti, doncs us demanem que feu la pregunta. A veure, que m'he escoltat molt atentament tot el que heu dit. Penso que de vegades quan ho exposeu hi ha com una barreja de coses, és a dir, hi ha una barreja de coses, almenys en el meu cap, tal com les he percebut, no estan completament articulades. Jo entenc perfectament la idea general, que una gramàtica pedagògica que té tres ingredients fonamentals, que és l'aprenent actiu, l'ensenyant participatiu, amb una sèrie de condicions, i el que transmet, que és el coneixement de i sobre la llengua. Una de les potes de què parteix és allò que ens anomenem és de la pròpia competència lingüística, perquè la metalingüística forma part de la competència lingüística. I a mi em sembla que una de les coses que no està prou descrita és com es manifesta la competència lingüística. És a dir, jo me n'recordo, i la Marta ho recordarà quan a les classes de morfologia, que nosaltres partíem d'aquesta base. És a dir, què sabem nosaltres sobre les paraules i què sabem dir sobre les paraules. Què sabem sobre les paraules vol dir el seu ús. Què sabem dir sobre les paraules vol dir la metalingüística, és a dir, com les utilitzem. No hi hauria d'haver més que entrar ja a cada categoria gramatical concretament és una descripció exacta de què inclouria tot aquest esquema de saber i saber dir sobre, perquè a fi de comptes això seria una de les potes d'aquesta gramàtica pedagògica. Però a mi em sembla que n'hi deu haver d'altres de potes, és a dir, que ajuden precisament a fomentar aquest aprenentatge. Quines altres potes, a part d'aquesta, vosaltres considereu que és necessària? M'agrada molt això que has dit, Teresa, perquè saber dir de les paraules és justament una primera part de la reflexió i, de fet, en les nostres... Perdona que he agafat la paraula sense dir-ho. Un dels nostres resultats, diguéssim, de les recerques que hem fet és veure com parlen de la llengua els alumnes quan estan escrivint, per exemple, i ens n'hem adonat que realment no fan servir, per exemple, paraules gramaticals. O sigui, diuen això, allò, això està molt bé, això no està molt bé. O sigui, parlen d'una manera que potser un de fora no ho entén, però ells arriben a entendre-ho i es tracta d'ajudar-los a tenir també elements per poder parlar de les paraules en propietat. Aquesta seria una cosa. Però això forma part de les potes que tu dius, d'una de les potes. Jo crec que una altra de les potes és la manera de dir, la manera de parlar de la llengua. I la manera de parlar de la llengua és com es presenten les activitats a l'aula, com es deixa que tothom intervingui, com es deixa que tothom qui vulgui, entens? Com es deixa que s'intercanviïn maneres de dir, maneres de pensar sobre aquelles paraules. Això és una altra de les potes importants, o sigui, que això forma part de considerar l'alumne com a persona activa en la construcció del coneixement. Ell no el construeix sol, el coneixement, el construeix amb els altres, i el construeix amb confrontació, i el construeix posant en contradicció la seva visió amb la visió de les altres. En aquest sentit, el Xavier Fontic, que també és aquí, ha fet algunes recerques interessantíssimes sobre com es crea, diguéssim, aquesta consciència de sobre la llengua, sobre la metalingüística. Això no és fàcil i s'ha de crear unes condicions determinades i unes activitats determinades per fer això. Aquesta és una altra de les potes que a mi em sembla interessantíssima i importantíssima. No sé, n'hi ha més, segurament, eh? Molt bé, alguna altra pregunta? L'Anna. A veure, jo voldria fer una reflexió sobre les gramàtiques que s'elaboren en les institucions responsables de les llengües de cada país, no? O de les diferents llengües. És clar, quan els alumnes aprenen gramàtica, aprenen coses diferents que els adults se'ls suposen, a vegades que encara que no els tinguin. Estan aprenent la seva llengua, és a dir, a usar-la reflexivament. Estan aprenent moltes coses sobre la llengua específicament, construccions que no dominen en relació a gèneres discursius, etc., com s'utilitza la llengua en gèneres formals, i estan aprenent conceptes nous. És clar, una gramàtica, diguem-ne, de referència, elaborada per les institucions normatives, no té en compte, no sé si l'hauria de tenir, però no l'hi té, la realitat és aquesta. Primera, quins són els processos de construcció dels conceptes? Com arribem a saber que una paraula és un adjectiu? Es dona per descomptat que el lector sap què és un adjectiu. Sap què és un verb, sap què és la correlació entre els temps verbals, sap tots aquests conceptes. I això un escolar ho ha d'aprendre. Per tant, vol dir que en una gramàtica pedagògica no n'hi ha prou amb dir adjectiu, no sé què, sinó que cal plantejar de quina manera un aprenent va construint el concepte. Hi ha una altra cosa, i és que els diferents models lingüístics, que és una altra cosa diferent, que són subjacents, implícits moltes vegades en les formulacions de les gramàtiques institucionals, han sorgit de treballs científics que han utilitzat procediments de delimitació conceptual, etc. Però aquests procediments queden amagats. Hi ha, esclar, a les gramàtiques no s'expliciten per quins procediments s'arriba a la definició o a la delimitació de determinat concepte. S'ho ha d'inventar el mestre, però científicament existeixen els procediments. Però queden amagats en els llibres de lingüística, no en els de gramàtica, de les gramàtiques de les llengües. Vull dir que tot això és molt complicat i es deixa en mans dels ensenyants, dels didactes, que han de fer aquest pont entre procediments que se segueixen per elaborar conceptes científics i els conceptes en si mateixos que ja s'utilitzen com sobreentesos. Dic això per veure la complexitat de la situació escolar i els lligams que s'han de bastir des de les dues bandes, perquè no n'hi ha prou que els professors sàpiguen que necessiten aquests procediments. Hi haurà procediments específics adequats a les edats dels nens, però hi ha procediments generals. La gramàtica generativa en va arbitrar alguns, no? L'argumentació era una manera d'avançar, però en les gramàtiques reals desapareix això. Això desapareix. Vull dir que hem de tenir en compte les funcions diverses que un ensenyament gramatical, fins i tot compilat en forma de materials o del que sigui, ha de tenir en compte per a l'ensenyament de la gramàtica. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Hola, bon dia. Jo volia fer una pregunta barra reflexió arran d'una mica el que acaben d'explicar ara, i és sobre l'aprenentatge explícit i l'aprenentatge implícit. No sé si ha sortit una mica així com per sobre, tenint en compte que reflexionar sobre usos és complexíssim. Jo recordo quan vam fer amb el Llorenç compro un pa, la gramàtica pràctica, vam estar mesos, perquè en el moment que tu poses a analitzar els usos comences a trobar exemples i contraexemples d'aquella primera definició sobre l'ús que havies fet. I això arriba un moment que ho converteix en un laberint tan complex que has d'acabar triant o creus que un bon criteri didàctic és poder triar quins usos explícitament vull que la persona, que l'aprenent actiu, reflexioni i quins no. No sé si m'estic explicant. La pregunta era una mica si aquesta pota d'aprenentatge implícit-explícit o aquest criteri el teniu en compte o no, si està present. Sí, és veritat que no ha sortit explícitament perquè ens hem centrat en el coneixement implícit, però en realitat ensenyar gramàtica vol dir fer explícit allò que és implícit. Fer explícit allò que és implícit és la gramàtica explícita. La gramàtica explícita no és només dels textos, no és només dels professors, dels ensenyants, sinó que, com tu bé dius, en un exemple, en una activitat que tu proposaves o que has participat en aquesta activitat sobre compro un pa, etc., al final no sabíeu, després de discutir moltíssim, no sabíeu quins usos s'havien de primar. Jo crec que no hi ha uns usos que s'hagin de primar. Cada situació requereix uns usos determinats. No s'ha de primar cap ús. S'ha de situar un com a parlant o com a receptor en una situació determinada i acceptar l'ús que és normatiu, que és estàndard, que és acceptat, que és admès en aquesta situació. I en aquest cas és tan admès compro un pa, però cada situació és diferent. Jo no hi veig contradicció aquí en això. Si no t'he entès bé, pot ser que sí. Simplement la gramàtica se't converteix en 3.000 pàgines. No, però n'hi ha una qüestió, si em permeteu. És a dir, que per exemple, el del compre el pa, entra en una qüestió molt complexa de la gramàtica, que és els procediments d'especificació, per exemple, quan parlem de genèrics. Aleshores, el que sí que és evident és que quan trobes un camp d'observació has de avaluar molt bé la dificultat del que estàs plantejant. Per exemple, si pensem en nens de primària, si el camp d'observació són els títols de contes, per exemple, la diferència... Nosaltres els títols de contes tenen moltes vegades adjectius o construccions equivalents, per exemple, el del sastre valent front a la rateta que escombrava l'escaleta, que en castellà és la rateta presumida. Aleshores, si acotes el camp d'observació i valores quin és el concepte que hi ha al darrere, evidentment, estàs graduant la complexitat, perquè, com tu dius, els usos són molt complexos i, evidentment, nosaltres estem parlant de gramàtica explícita, és a dir, estem parlant de fer opaca la llengua que fem servir i això és gramàtica explícita. Aleshores, en el moment en què el camp d'observació, el que passa és que qualsevol, o sigui, que n'hi ha usos que són que tenen al darrere uns conceptes molt complexos i el del compro pa, compro el pa i compro un pan és molt complex, és a dir que hem de saber com acotar l'ús que per a nosaltres és un dels criteris fonamentals a l'hora de possibilitar una qüestió que deia l'Anna i que jo crec que és central i també deia la Marta, que és fer parlar als alumnes sobre llengua a l'aula, no? I jo penso que la segona part d'aquest acte, que són, per exemple, els treballs de Mariona Casas o de Carme Duran, és a dir, podem aportar coneixements molt útils sobre com parlen els alumnes de gramàtica quan la conversa sobre gramàtica és una eina d'aprenentatge, és un criteri d'aprenentatge a banda. Molt bé, dit això, us convido a reflexionar sobre prenc cafè, prenc un cafè, prenc el cafè.